Bé, moltes gràcies, doctor Arimany. Perdona, però estic una mica sense veu. Això farà que la meva intervenció no sigui gaire llarga. Primer de tot, volia agrair al Col·legi de Metges i al doctor Arimany en particular per haver acceptat, o potser l'iniciativa va ser seva, de fer aquesta jornada conjunta. El síndic de Greuges ja venia organitzant des de fa un parell d'anys unes jornades a la institució sobre la prevenció de la tortura, sobre al voltant del dia de les víctimes de la tortura, i arribàvem a un públic determinat. El fet de poder organitzar aquesta jornada conjuntament amb el Col·legi de Metges permet arribar a un públic més ampli, mantenint el nostre, però arribant al públic dels facultatius, les persones de l'àmbit de la medicina i de la sanitat en general, cosa que crec que és especialment important amb aquest tema. Jo vaig parlar per telèfon amb el doctor Arimany fa una setmana i, tot i que no vam repartir-nos ben bé aquestes intervencions, ja vaig intuir que ell seria molt exhaustiu, malgrat l'escàs temps de què ha disposat, en relació al contingut, a l'esquema, a l'abast del protocol d'Istanbul. I per tant, jo parlaré des d'una altra perspectiva, més jurídica, tal com ell ha dit. Però sí que vull rescatar una cosa que ell ha dit al final, i és que aquest protocol, malgrat que fa 16 anys que es va adoptar per Nacions Unides o per l'Alt Comissionat de Nacions Unides, és un gran desconegut, tant en els dos col·lectius als quals va especialment adreçat, que són els advocats, els juristes i els metges. I aleshores jo crec que activitats com aquesta són molt importants per donar a conèixer aquesta eina, és un manual, tal com ell ha dit, entre aquests col·lectius. És una eina no petita, és molt extensa, molt tècnica, il·legible la part mèdica pels advocats, imagino que la part jurídica pels metges doncs, també deu ser complexa. Hi ha una versió catalana, a la web de la ONU es pot descarregar perfectament la versió castellana i altres idiomes, però hi ha una versió catalana que es va traduir al català amb el suport de l'oficina, l'extinta oficina de promoció de la pau i els drets humans de la Generalitat per iniciativa d'entitats de lluita contra la tortura, i per tant és un instrument que està molt a l'abast. Bé, jo volia, com deia, enfocar la meva intervenció en el sentit de la vigència i de la necessitat de lluitar contra la tortura en el segle XXI. Nosaltres sovint, a les facultats de drets, per exemple, quan parlem d'aquest tema, sembla que la tortura és o bé una cosa del passat, els grilletes, l'edat mitjana, no?, o bé una cosa d'altres llocs, que passa a altres països. És cert que hi ha dos grans tipus de tortura. La tortura més bèstia, més intensa, més massiva, més sistemàtica, segurament ocorre en països autoritaris, dictatorials o amb democràcies formals. Hi ha molts països que es diuen democràtics o que tenen eleccions cada pocs anys i que és més una façana que altra cosa. I en aquests països on la democràcia no existeix, òbviament les tortures existeixen de forma massiva. En alguns casos està molt documentada, rebem refugiats d'aquests països i podem veure les seqüeles d'aquestes pràctiques. En d'altres és molt més desconegut. Ara, per exemple, Qatar, per dir un país que subvenciona el Barça, doncs ara hi ha hagut recentment un informe de l'OIT on el tracte que es dona, demostra el tracte que es dona als treballadors estrangers a Qatar és d'un maltractament espectacular. És un país molt desconegut, molt petit, molt opac, no? I per tant no està a les notícies, com podria estar o què sé jo, al Cono Sur a l'època dels anys 70, no? I altres països més propers culturalment i als quals arribaven amb més impacte aquestes notícies, no? Per tant, és veritat que la tortura, en aquest sentit més dur del terme, més massiu, més sistemàtic, més intens, ocorre a altres llocs. Però també hi ha tortura, maltractaments a països democràtics, a democràcies consolidades. És un mal del qual no hem pogut extirpar. Potser és impossible, potser és impossible, però en tot cas, inclús en països molt consolidats, podem parlar del nostre, però podem parlar de França, podem parlar dels Estats Units, podem parlar del Regne Unit, no cal fixar-nos, no cal posar només el dit a la nafra en el nostre cas. Països molt, democràcies molt consolidades, encara hi ha maltractaments, encara hi ha casos de tortura. Segurament responen a dos tipus de perfils. En alguns casos, perfils estructurals,
les condicions de detenció, les condicions de privació de llibertat, si parlem de presons, els protocols, no aquest d'Estambul, el doctor Arimany també feia referència, el fet de tenir una pràctica estandarditzada de com s'ha de practicar una detenció, quines passes s'han de donar, quina informació s'ha de donar, si això és correcte, és molt més difícil que hi hagi un maltractament. Si això està mal fet, és més fàcil que hi sigui. Per tant, en aquells llocs on aquests processos no estan ben estandarditzats, és més fàcil que hi hagi... Per tant, són coses estructurals. Per dir una cosa positiva, les nostres presons estan a anys llum positivament, perquè són molt modernes, respecte de presons de països com França, on les condicions de privació de llibertat són, francament, deplorables. També és veritat, les condicions de privació de llibertat, la massificació a les presons o la manca de personal suficient a les presons, també és una causa estructural que facilita que hi hagi situacions de maltractament. Si tres funcionaris de presons han de vigilar 50-60 interns perillosos que estan al DERT, doncs la manera que tenen més fàcil de fer-ho és a través de la violència, de la força. Si tenen el doble de personal i hi ha uns estàndards més ben pensats, pot haver-hi casos individuals, però és més difícil que això passi. Per tant, situacions estandarditzades, situacions estructurals. Després hi ha un segon tema que a mi em preocupa més, però jo crec que aquest primer el tenim bastant resolt a casa nostra. Però aquest, el segon és el tema de la criminalització de certs col·lectius. No necessàriament només per les forces de l'ordre públic, però sí que acaba repercutint en elles, sinó per la societat. Em refereixo a migrants, a persones migrants, persones amb color de pell diferent, a minories, gitanos, per exemple, a col·lectius alternatius, que abans em deia antisistema, aquesta terminologia per sort crec que està passant de moda. Les lleis ja posen pressió sobre aquests grups. La societat rebutja, la societat en general, segments importants de la societat rebutgen aquests grups. I per tant tot això condiciona un tracte per part de les autoritats policials o penitenciàries que visualitzen o que poden córrer el risc, i el risc de que visualitzin aquestes persones com a enemics, com a diferents. I això també és una situació en la qual és més fàcil que es produeixin situacions de maltractament puntual, conjuntural, davant d'una persona amb aquests trets característics, una detenció a un antisistema, que no una detenció a una persona que ha fet un furt, doncs segurament o hi ha el risc de que el tracte sigui diferent en un cas i en un altre. No? Aquestes situacions són les que crec que en les democràcies del nostre entorn és on hem de posar l'èmfasi, és on hi ha el risc de que es produeixin maltractaments, en aquest tipus de, o bé situacions estructurals, o bé situacions de criminalització de certs col·lectius. Des del punt de vista jurídic, la tortura, els maltractaments estan prohibits des de fa molts i molts anys. Totes les declaracions, els tractats internacionals de drets humans, els rellevants, evidentment, els de drets econòmics, socials i culturals no, però els de drets civils i polítics o els de caràcter generalista prohibeixen de forma rotunda la tortura i altres maltractaments i tractes cruels, inhumans i degradants. No només la tortura, sinó també els maltractaments o els tractes cruels, inhumans i degradants. A vegades no és tant una agressió física, una somanta de cops, sinó, parlo més en àmbit penitenciari, humiliacions, un tracte despectiu, continuat, estem parlant de coses més subtils, molt sovint. Tot això que entraria dintre de l'àmbit dels tractes inhumans o degradants. Insisteixo, això està prohibit pels tractats internacionals des de la Declaració Universal de l'any 48, és el que en dret internacional anomenem una norma de dret imperatiu, una norma de jus cogens, una norma que no admet, excepcions en cap circumstància. Quan va haver-hi el tema de Abu Ghraib o Guantánamo als Estats Units, va haver alguns juristes
entre cometes, bueno, ho eren tècnicament, però per mi uns mercenaris del dret, que van emetre van elaborar uns memoràndums pel president Bush en aquell moment, doncs defensant que això dels convenis de Ginebra i de la prohibició de tortura doncs estava una mica obsolet i que en casos extrems de perill per la vida de la nació, de terrorisme, etc., doncs podia començar-se a revisar aquest tipus de prohibició absoluta. Això no hi ha cap jurista seriós que ho accepti. El propi govern dels Estats Units, malgrat que continua tenint Guantánamo obert, doncs ha tirat enrere aquest tipus de posicions i, per tant, no hi ha cap circumstància que justifiqui el maltractament a una persona privada de llibertat. L'abast jurídic d'aquesta prohibició de la tortura, òbviament, implica no cometre-la, o que els representants de l'Estat, tot funcionari públic des del punt de vista internacional, és Estat, que els funcionaris de l'Estat no cometin tortura, el deure de prevenir-la, d'impedir que es produeixi, i aquí hi ha instruments interessants, en el qual el síndic ha tingut un paper molt rellevant en els darrers anys, des de l'entrada en vigor del protocol a la Convenció contra la Tortura, que preveu la creació d'un mecanisme de prevenció de la tortura, que és el mecanisme català de prevenció de la tortura, per tant, de prevenir-la, d'investigar-la, d'investigar les al·legacions, d'investigar-la de forma ràpida, seriosa, rigorosa, eficient, d'investigar les al·legacions de tortura i de sancionar-la adequadament. Quan s'ha produït, quan s'ha investigat i s'ha demostrat que hi hagi una sanció, un càstig penal proporcional a la gravetat d'aquest delicte. D'aquests dos aspectes encara tenim molt a aprendre a casa nostra. A casa nostra, a casa gran, a Espanya, no només a Catalunya. Em refereixo, en el cas de la sanció, em refereixo als indults. Els indults és l'antítesi d'un càstig adequat, perquè malgrat que hi hagi una sentència ferma, aquesta deixa de tenir eficàcia del moment en què el govern indulta el policia, l'agent que ha comès, perquè està ja aprovat judicialment, un acte de maltractament o de tortura. Infringeix, jo crec que l'Estat infringeix la seva obligació de sancionar la tortura quan dicta un indult, i a més dona un missatge molt dolent a les forces de l'ordre públic, en el sentit de que, bueno, si mai us arriben a condemnar per aquests fets, tranquil, que l'Estat us protegirà fins a les últimes conseqüències. És a dir, el missatge que es dona és molt negatiu, no? Per tant, jo crec que l'indult en aquests casos hauria d'estar proscrit. El que ens porta aquí, que és el protocol d'Istanbul, té més referència amb l'altre punt que havia dit, la investigació. Espanya ha estat condemnada des de l'any 2004 fins fa pocs mesos, ha estat com a mínim ja 4 o 5 sentències del Tribunal Europeu de Drets Humans en què es condemna l'Estat espanyol. El primer cas, el 2004, va ser per fets ocorreguts a Catalunya, per la Guàrdia Civil. Altres casos han sigut sobretot al País Basc. Per l'article 3 es condemna l'Estat espanyol per l'article 3 del Conveni Europeu de Drets Humans, que és el que prohibeix la tortura. No es condemna la tortura com a tal, perquè no s'ha demostrat que hi hagués efectivament tortura a ulls del Tribunal Europeu. Es condemna que davant d'al·legacions creïbles, fonamentades, de tortures per part de presumptes víctimes, la investigació que se'n va fer per part de les autoritats, del metge forense, del fiscal, del jutge d'instrucció, va ser formal, va ser de mínims, va ser rutinària, i per tant que finalment no hi havia una investigació seriosa. Per tant, es condemna Espanya per l'aspecte que diu el Tribunal procedimental de l'article 3, no per l'aspecte de fons, sinó per l'aspecte procedimental. Bé, instruments com el protocol d'Istanbul és el que haurien d'ajudar a que això no tornés a passar. Tenir una guia d'actuació molt forta, molt potent, molt exhaustiva, que ens permeti a tots els professionals, els professionals mèdics, els professionals del dret, quan hi ha al·legacions de tortura, doncs iniciar una indagació imparcial, seriosa, efectiva. I amb això acabo. Tenim més coses dites, però crec que amb això ja n'hi ha prou. És l'hora de que intervingui el nostre ponent principal. Com deia al principi, animo a tots els col·lectius aquí presents a conèixer el protocol d'Istanbul i a posar-lo a la pràctica. Última cosa que volia dir, si tenia alguna cosa més. El protocol d'Istanbul és molt complicat
d'aplicar en el dia a dia. És cert que potser s'ha de reservar per situacions greus, situacions en què calgui una investigació realment àmplia, extensa en el temps, etc. Però sí que hi ha petites pràctiques diàries que nosaltres amb el mecanisme de prevenció de la tortura hem detectat, que sense necessitat d'aplicar tot això, qualsevol metge de guàrdia, qualsevol cap podria donar un pas a favor de la investigació de la tortura. Una cosa que preguntem de forma sistemàtica a les nostres visites a comissaries de Mossos d'Esquadra és fan visita al metge quan practiquen una detenció, i efectivament sempre, o quasi sempre, es fa. Si és la policia local la que practica la detenció abans de portar-la a Mossos d'Esquadra, sempre sistemàticament porten la persona al metge de guàrdia, al CAP, perquè faci una visita, un reconeixement. Si el detingut ho demana, se'l porta. Si en la detenció hi ha hagut algun tipus d'ús de la força, hi ha hagut alguna lesió, se'l porta al metge. Ara bé, què ens trobem? Que el paper del metge molt sovint és només de cura. Quan preguntem als agents de la policia catalana de Catalunya si estan presents en aquesta visita, diuen sistemàticament que sí, sempre estan presents. Clar, com un detingut, que potser és un cas de cada mil, però com un detingut que considera que ha patit un maltractament en la forma que ha estat detingut, o que un cop a comissaria ha patit aquesta situació i demanant al metge després, com dirà el metge a mi m'han pagat, a mi m'han maltractat, quan té els dos Mossos allà davant? Imagino que el metge igual té por, però els detinguts, igual pot haver un cas que estiguin violents, però és absolutament excepcional, no? Per tant, jo faria una crida a una major sensibilitat en aquest tema, no? Bé, res més, moltes gràcies i endavant amb la jornada.